Demà és la nit més màgica de l'any, però les previsions meteorològiques apunten que la pluja o el vent esguerrarà la cavalcada dels Reis. Des de l'Ajuntament de Castelló d'Empúries ja hi ha pensat un pla B perquè la mainada no es quedi sense saludar amb el Sió, Gaspar i Baltasar. El pla inicialment aquí a Empúria Brava serà l'arribada en barco fins a la Verge i farem la mateixa recepció aquí, ja que recordem que no tenim carpa ni tenim cap embalat per poder anar-nos a allotjar. I el pla B és, en cas de puja, directament doncs, a l'Hotel Xons, en el menjador, farem la recepció en allà de Ses Majestats dels Reis. Llavors, a Castelló, evidentment, doncs, a les 7 de la tarda hi haurà la cavalcada de Reis. En cas de pluja, doncs, bueno, o tramuntana, perquè depèn on no se sap encara ben bé què és el que hi haurà, doncs es suspendria la cavalcada i es faria directament a dintre la basílica, de forma estàtica. I el que sí que es farà directament a la basílica, suspenent ja el pla inicial, que era la novetat d'aquest any, que es feia la recepció a la llotja, directament ho farem a l'interior perquè es preveu molt de fred. La clau serà entregada a Ses Majestats i esperem que sigui una nit molt i molt màgica. Com cada any, la desfilada de Reis es fa amb vaixell pels canals d'Empúria Brava i després de la recepció, Melcior, Gaspar i Baltasar es traslladen al centre històric. Caldrà veure si els Reis d'Orient fan servir una mica de la seva màgia per salvar un dels dies més esperats de l'any pels més petits de la casa.